Aquesta és una ciutadana connectada al món. Pot ser qualsevol de nosaltres. Com qualsevol de nosaltres, la ciutadana X veu la televisió, escolta la ràdio, llegeix un diari i té un mòbil i un ordinador. Un munt de finestres obertes al món. Què li arriba per aquestes finestres? Deixa que entri tota mena d'informació? La pot digerir? Es creu tot el que li arriba? I quan li diuen mentides que li volen fer empassar com a veritats? That is huge! That is absolutely huge! Un tornado que no va existir. Un volcà en actiu i un fals científic fent-se una selfie. Una esquiadora que no va ser mai perseguida per capós. Són mentides concebudes per ser virals, per ser escampades arreu. I han tingut èxit. Centenars de milions de visites a més de 100 països. Les conseqüències d'aquests vídeos virals poden ser relatives, innòcues, diran alguns, comparades amb les d'altres mentides que també ens creiem i poden modificar comportaments a la nostra societat. A partir d'aquí, doncs, ens podem preguntar quina és la nostra relació amb la mentida. Vingui d'on vingui. Ens hem tornat més tolerants? Amb la globalització i les xarxes socials, alguna cosa està canviant en la nostra percepció tant de la mentida com de la veritat. Donald Trump s'ha convertit en una vedet mundial de les exageracions, de les mentides, de les mitges veritats. El dia de la seva presa de possessió, veiem les imatges de Washington. Els periodistes constaten que l'acte ha convocat menys gent que la presa de possessió d'Obama. En canvi, el relat de la Casa Blanca és aquest. This was the largest audience to ever witness an inauguration, period, both in person and around the globe. Els periodistes insisteixen. Trump va convocar menys gent que Obama. You're saying it's a falsehood, and they're giving Sean Spicer, our press secretary, gave alternative facts to that. But the point remains. Wait a minute. Alternative facts? Alternative facts, 4 of the 5 facts he uttered. The Hey, one Chuck, thing he got hey, right Chuck. was Zeke Miller. 4 of the 5 facts he uttered were just not true. Look, alternative facts are not facts. They're falsehoods. Acaba d'aparèixer una nova expressió que sorprèn tothom. Fets alternatius. Trasbalsa el concepte de veritat, de realitat. Cuando yo escuché a Kellyanne Conway decir eso, yo pensé que era similar a lo que ha dicho algunos de sus apoyantes durante la campaña. Look, alternative facts are not facts. They're falsehoods. La diferencia es que ahora ella es una oficial pública. Donald Trump no está pagándola. Nosotros estamos pagándola. Ella es un oficial del gobierno. Y de decir eso allá afuera de la Casa Blanca, eso es algo sin precedentes. Crec que la referència de Kellyanne Conway als fets alternatius assenyala el fet que ella, Donald Trump i els seguidors de Donald Trump veuen el món d'una manera molt diferent, consideren importants coses diferents i extreuen conclusions diferents del que veuen. Jo estic parlant amb tu, això és un fet. Qualsevol espectador que ens veu pot opinar que sóc avorrit o que sóc interessant, això és una opinió, però el fet no té alternativa, jo estic parlant amb tu. Per tant, quan algú s'inventa aquestes paraules per intentar enganyar a la gent, el que en el fons està fent és intentant justificar la mentida. Hi ha gent que us dirà que no existeix la veritat i que els fets sempre són interpretables. Jo penso que sí que n'hi ha una, que hi ha coses sobre les quals no podem cedir. I la pregunta és, no estem tots a punt de convertir-nos en el portaveu de la nostra pròpia veritat?
la importancia de los hechos. No existen hechos definidos. Los hechos los va definiendo cada uno y por eso hay hechos alternativos. Alternative facts. Si tomo como referencia mi concepción del mundo y digo, esa es la verdad, estoy en una especie de bucle que me encierra sobre mí mismo, porque va a ser verdad lo que en mi mundo es verdad. Una altra paraula des de fa mesos trasbalsa els conceptes de veritat i de mentida, sobretot de mentida pública. Ha estat la paraula de l'any 2016 segons el Diccionari d'Oxford. Postveritat. I és el fenomen que consisteix en explicar aquella realitat que no és la que realment ha succeït, sinó la que potser a determinats sectors els agradaria que hagués succeït. No? Ara, a través de les xarxes socials, és molt més fàcil que aquesta postveritat faci fortuna, es difongui i arribi a molts col·lectius que se l'acaben creient. Eufemisme de mentida. La paraula mateixa ha tingut èxit i ha entrat també al Parlament de Catalunya. Ha brillat d'una forma molt clara la tàctica i fins i tot la postveritat. Anuncien que són un govern postautonòmic, però són un govern de la postveritat. I la seva interpel·lació ha sigut de fets alternatius. Amb moltes postveritats, diríem. Lo que sí que pueden ser son lo de la posverdad, que le gustan tanto a ustedes. Alternative facts. Que allò que fan els altres sempre és una gran mentida, és tot una postveritat, és tot un xiringuito, és tot un gran desastre. Fa un any i mig ningú no hauria utilitzat aquesta expressió. La fama de la paraula ve de la campanya per la sortida de la Gran Bretanya de la Unió Europea. Un exemple es va fer paradigmàtic. L'autobús vermell que acompanyava Boris Johnson, exalcalde de Londres, que deia: cada setmana enviem 350 milions de lliures a Brussel·les. Dediquem-los a la sanitat pública. L'argument va triomfar. Després de la campanya, una entrevista al líder euroscèptic. You guarantee that's going to go to the NHS? No, I can't, and I would never have made that claim. That was one of the mistakes I think that the Leave campaign made. Hang on a moment, that was one of your adverts. Well, it wasn't one of my adverts. No era seu, però li anava molt bé que la idea calés en l'opinió pública com a veritat. Hang on a moment, that was one of your adverts. D'això, ara se'n diu postveritat. Com es cuina la postveritat? Quines tàctiques utilitza? Per una banda, no deixar-se condicionar pels fets, és a dir, que el que ha succeït no és un referent, el que ha succeït no ha de delimitar la narració que podem fer dels fets que ens ocupen. Per tant, aquesta seria la tàctica, per entendre'ns, definitòria. I la tàctica es pot aplicar en molts àmbits. Com que, a més, la paraula s'ha posat de moda, un restaurant de prestigi fa el menú de la postveritat. I un concepte estrany com aquest, a la cuina i a la taula, resulta més fàcil de comprendre. Per exemple, el fet que no hi hagi peix, sinó només espina, no ens condiciona. El plat es diu peixet fregit. El fet que no hi hagi pollastre, sinó només pell de pollastre, no condiciona. El plat es diu rostit de pollastre. La sorpresa que pugui tenir el comensal, és a dir, la nostra ciutadana X, qualsevol de nosaltres, pertany ja a l'àmbit de les emocions. Emocions. Ingredient essencial en la cuina de la postveritat. D'apel·lar a les emocions, és a dir, suspendre la racionalitat que se suposa que ha de guiar les decisions i ens ha de moure cap a un cantó o cap a l'altre. Això s'intenta suspendre i apel·lar només a l'emoció. America first! I per apel·lar a l'emoció, el llenguatge verbal no ha de ser complicat i el corporal l'ha d'acompanyar. Il n'y a pas et il n'y aura pas d'autres lois et valeurs en France que françaises. Our plan will put America first. Immigration massive. Stop ou encore? Americanism, not globalism, will be our credo. Stop. America first again. Je protégerai les Français, tout simplement. America first again. Et ils en ont fondamentalement besoin. America first again. A nation without borders is not a nation. We'll begin immediate construction
of a border wall. In America, Donald Trump Als Estats Units, Donald Trump va parlar de construir un mur i va dir: gent, construirem un mur. Són frases molt simples i estan dites de la manera com la gent corrent parla. No pas en el llenguatge formal dels polítics, sinó en frases simples que al món occidental sonen més reals, més autèntiques. A la cuina hi ha elements que no s'emulsionen fàcilment per molt que s'intenti. Aquest és un terreny de joc propici a la postveritat. És el fenomen de la polarització. És a dir, en aquelles societats que estan molt polaritzades a favor o en contra de determinats elements, del que siguin, i en el cas nostre, en el cas de Catalunya, el posicionament a favor o en contra del procés, en aquest tipus de societats molt polaritzades a favor i en contra d'una determinada proposta, la postveritat hi té molt camí per recórrer, ¿no? Cuando estamos hablando de la posverdad, estamos hablando de un asunto realmente serio, porque lo que está quitando es los puntos de referencia a la ciudadanía y por lo tanto va a ser muy manipulable, muy manejable y muy vulnerable. L'actualitat quotidiana, la informació que consumim, contribueixen al fet que la mentida formi part del nostre dia a dia? Ens hi estem acostumant? Algunes guerres de xifres i confrontacions polítiques no tenen res de nou. La sentim ara amb una altra sensibilitat respecte a la mentida? Las líneas fundamentales de nuestro compromiso con Cataluña. No és escepticisme, és absoluta incredulitat. Más de 1.000 millones de euros al año en infraestructuras en Cataluña. De cap de les maneres podem avalar com a possible, com a creïble, aquestes inversions. Digamos que lo que avanzará de manera más decidida en el presupuesto 2018. Aquests pressupostos suposen una desautorització rotunda, severíssima, dels compromisos que va adquirir el president Rajoy. Com a concepte de moda, la postveritat és una etiqueta nova que ara s'aplica a fets que no són gens nous? Aquí a Catalunya hem tingut més recentment un cas que es podria assimilar o que alguns han assimilat al tema de la postveritat, no? I és quan el president Puigdemont es va trobar amb el president Rajoy i aquesta informació d'entrada s'havia negat per les dues bandes, no? I va passar un temps fins que es va descobrir, fins que va sortir a la llum i aleshores va quedar a l'aire la sospita aquesta de ens estan mentint, no? La reunió va ser el dia 11 de gener. I el dia 12? I ens trobarem i és qüestió de buscar la data i és perfectament possible que sigui abans que acabi el gener, sí. Yo supongo que no habrá ningún problema en que nos veamos en próximas fechas. Dies després... Li puc assegurar que el diàleg es produeix i que les trobades no són sempre a la llum pública. El govern d'Espanya no està mantenint reunions secretes amb ningú. I ho torno a repetir, amb ningú. No hi ha hagut reunions secretes. Això és el que nosaltres volem, que es produeixin reunions, trobades. En reaccions i comentaris es va parlar, per exemple, de realitat i del risc de mentir. Jo en aquest cas no seria tan contundent, jo no ho equipararia al tema de la postveritat. Jo crec que aquí va haver una estratègia encertada o no, de certa discreció. El 2005, davant d'una reunió secreta d'Artur Mas amb Rodríguez Zapatero, que va ser negada per totes dues bandes, no es va parlar de mentida. Mentida, doncs, seria una paraula per utilitzar segons el context i l'època? La nostra percepció de mentida es modifica en funció de les nostres creences? Es modifica també per la saturació d'informació? I és que en aquesta allau d'informació que arriba a la nostra ciutadana X hi ha de tot. Fets comprovables, és a dir, que són veritat, i fets que no han existit mai. Unes mentides temiblement eficaces. Al final ja no se sap el que és veritat i el que és fals, i així és molt difícil fer una tria en un món on tot pot ser potencialment fals o esbiaixat o mentida. I acabes només triant les coses que van en el sentit del que tu ja penses. Això fa que tot el que encaixi
en aquesta visió particular de cadascú sigui ben rebut sense que ens plantegem si realment té un fonament, si realment és just, si realment és equitatiu, si realment es correspon amb la realitat, si té una base factual, si és rigorós, si ha estat contrastat. You look at what's happening last night in Sweden. Sweden! Who would believe this? Sweden! Trump havia confós la realitat a partir d'un programa de televisió. Que en aquell moment no hi hagués hagut cap atemptat a Suècia no era important. Els seguidors de Trump tant els hi feia. L'objectiu era associar Europa, terrorisme, caos, i que això configurés l'opinió pública a favor de les seves idees. Mentides tan contundents no són patrimoni de Trump. Als Països Baixos, per exemple, el líder ultradretà Geert Wilders va difondre una fotografia grollerament manipulada. El seu contrincant socialdemòcrata apareixia en una manifestació d'islamistes radicals. Tot això són, senzillament, mentides. It's all fake news. It's all fake news. Fake news is fake news. Les notícies falses s'han convertit en una etiqueta, una categoria, un fenomen habitual i per uns quants admès en el nostre sistema comunicatiu actual. President Obama had a 6-month ban on the Iraqi refugee program after 2 Iraqis came here to this country, were radicalized, and they were the masterminds behind the Bowling Green massacre. Mentida. No hi va haver mai cap atemptat a Bowling Green. What do we say to the family that loses somebody of a terrorist, to whether it's Atlanta or San Bernardino or the Boston bomber, those people, each of whom had gone out to a country? Mentida. No hi va haver mai cap atemptat a Atlanta. Encara que els polítics han tingut una lleugera tendència a exagerar, hi havia uns límits. Però Donald Trump i algun dels seus col·laboradors més pròxims tuitegen i retuitegen sovint coses basades en rumors fantasiosos. En les últimes dècades, els polítics tenien la sensació que la seva reputació depenia de ser molt prudents a l'hora de dir coses que no podien provar. La diferencia es que ahora están diciendo mentiras sin vergüenza. Què passaria si apliquéssim un polígraf a Trump o altres personalitats de la classe política? El detector de mentides ens detectaria que estem molt confortables difonent informacions que són rigorosament falses. No fa falta remuntar a gaires anys per trobar mentides polítiques, mentides d'estat que han marcat la història. El 2003, el secretari d'Estat nord-americà, davant del Consell de Seguretat de l'ONU, va fer un requisitori contra el règim de Saddam Hussein, aportant fotografies com a proves. Una gran mentida d'estat, pocs dies abans de la cèlebre Cimera de les Açores. The world knows that Saddam Hussein has weapons of mass destruction. Saddam Hussein has weapons of mass destruction, even though he said he didn't. Aznar sabia que el CNI afirmava que no tenia proves de l'existència d'armes de destrucció massiva i no veia cap relació entre Saddam Hussein y Al-Qaeda. El régimen iraquí tiene armas de destrucción masiva. ¿Eso usted está seguro? Puede estar usted seguro, y pueden estar seguros todas las personas que nos ven, que les estoy diciendo la verdad. Va arribar la guerra de l'Iraq i les conseqüències arreu. Estoy en alto, ha habido una bomba en el tren y hemos tenido... Mesos després hi havia els atemptats de Madrid reivindicats per l'islamisme radical. En la memòria col·lectiva han quedat declaracions amb voluntat de manipular. Desgraciadamente, en esta ocasión, ETA ha conseguido su objetivo. Todo lo que sepamos, todo, se lo vamos a decir a la ciudadanía española. Todo lo van a saber los españoles.
En aquells dies tràgics ni es va dir tot, ni tot el que es va dir era veritat, ni la voluntat va ser la d'informar sincerament la ciutadania. Però si la mentida s'ha utilitzat sempre en la cuina política i en la comunicació política, què és el que ara hi ha de nou? Què ha canviat perquè ara estiguem parlant de veritats i de mentides? Lo nuevo ahora no es la mentira, lo nuevo ahora es el reblandecimiento de la idea de verdad. Jo crec que el que canvia és l'eficàcia de la mentida. En part perquè els mitjans que poden distribuir la mentida ara mateix són molt més poderosos que ho han estat mai. Las cosas están sometidas a tal cantidad de interpretaciones que entonces nos movemos en una especie de indefinición donde al final lo que tiene importancia es la opinión, y la opinión es la única forma aceptable de lo que antes se llamaba verdad. Si s'estova la idea de veritat, vol dir que cada vegada hi ha més tolerància a la mentida? No sé si hay tolerancia, pero la gente sabe que hay más mentiras en el discurso. Y yo no sé todavía si la mayoría de la gente acepta eso o solo están sobreviviendo con esa realidad. Sobrevivim enmig de mentides. Donald Trump ho té clar i altres l'imiten. Qui pot desemmascarar i denunciar les mentides? La premsa? Doncs cal atacar la premsa i fer-ho amb la mateixa arma, acusant-la de publicar notícies falses. Donald Trump rants and raves at the press. I'm not ranting and raving. I'm just telling you, you're dishonest people. But, I'm not ranting and raving. I love this. I'm having a good time doing it. But tomorrow the headlines are going to be Donald Trump rants and raves. I'm not ranting and raving. Go ahead. Just one more follow-up. Should I let him have a little bit more? What do you think, Peter? Peter, should I let him have a little bit more? Sit down. Sit down. We'll get it. Just because of the attack of fake news and attacking our network, I just want to ask you, sir. I'm changing it from fake news, though. Doesn't that undermine... Very fake news. I know, but aren't you... Hemos tenido presidentes en el pasado que han luchado con la prensa. Because the press, honestly, is out of control. The level of dishonesty is out of control. Nixon, Clinton a veces, los Bushes, pero ni uno ha dicho algo como él. As you know, I have a running war with the media. They are among the most dishonest human beings on earth. Els atacs de Trump han anat pujant d'intensitat. A few days ago, I called the fake news the enemy of the people, and they are. They are the enemy of the people. Cuando él dijo eso, yo pensé, ¿cómo podemos ser enemigos del público si cada día vivimos uno de los derechos más básicos que tienen americanos? El derecho de hablar, el derecho de la prensa. It is our job to report on facts and to hold leaders accountable. That is who we are. We are not fake news. Everybody's using the word fake news. Where did you hear it first, folks? We are not failing news organizations. The media deserves a very, very big, fat, failing grade. And we are not the enemy of the American people. La intensitat no té precedents i és preocupant. Des del principi del seu mandat, ha decidit ser molt hostil amb els mitjans. Okay, thank you. You've asked your question. Thank you. Thank you. L'hostilitat o el menyspreu amb la premsa es pot mostrar de diverses maneres. Okay, this is silly. Okay, next. I si les conferències de premsa resulten empipadores, hi ha una solució fàcil. No fer-ne.
Would you seriously consider stopping these press sessions? No, we do it in a different way. We have those press conferences. I actually said we shouldn't have them because Sarah Huckabee. That's been 100 years we've been doing it. No, but listen, but there's never been action like this. This is crazy. I mean. En això de no poder fer preguntes, els periodistes de Madrid hi tenen experiència. Ja fa temps que Rajoy va estrenar la seva emblemàtica pantalla de plasma. El populisme fa que la premsa sigui una diana fàcil. És molt fàcil agitar els militants i és molt fàcil dir-se víctima de l'assetjament de la premsa i dels periodistes. És un recurs que gairebé tots els polítics utilitzen, sense adonar-se que, quan ataquen els periodistes, també afebleixen la democràcia. A Dresden, Alemanya, fa uns mesos es va sentir un atac a la premsa força revelador. Els manifestants del moviment xenòfob Patriotes Europeus contra la Islamització d'Occident, Pegida, amb suport de la ultradretana Alternativa per Alemanya, es manifesten contra el govern de Merkel. I el crit sorgeix. Lügenpresse, premsa mentidera, una paraula carregada d'història, utilitzada pels nazis. Und da habe ich mich mit Einzelnen unterhalten. Allà vaig parlar amb persones que les seves agressions o el seu rebuig no anava contra els periodistes que m'acompanyaven, que eren totalment desconeguts, però em van parlar d'uns casos en el diari local de Dresden, el nom ara és irrellevant, que deliberadament no havia informat de certs esdeveniments que demostraven que aquesta immigració comportava problemes, o almenys aquest era el retret que feien. Dass eben diese Einwanderung Probleme mit sich bringt. Nosaltres no mentim. I per mi és molt important dir que el terme premsa mentidera és una citació de l'època nazi. La van crear, per dir-ho d'alguna manera, els antisemites abans de 1933, però els nacionalsocialistes la van fer seva per difamar una premsa liberal. I no deixa de ser xocant que més de 80 anys després un moviment polític reprengui aquesta difamació i la traslladi a l'Alemanya d'avui dia. Alternativa per Alemanya s'ha sentit maltractada per la premsa, com Marine Le Pen i com Donald Trump. No crec que hàgim d'entrar en una batalla amb cap polític. La nostra feina és explicar què passa al món de la manera més justa i objectiva possible. Mucha gente tiene están miedosos de lo que puede pasar, porque si empieza con ataques a la prensa, ¿qué va a hacer después? ¿Cuál otra parte de la sociedad o cuál otra institución pública va a atacar después de la prensa? Se está demoliendo la confianza en temas sensibles de la ciencia. Por ejemplo, diciendo que todo lo del cambio climático, bueno, la ciencia no tiene razón, que esto es una creación de los chinos para perjudicar a la industria americana. Mi primo, supongo que sabrá, claro. Y entonces dijo, oiga, he traído aquí a 10 de los más importantes científicos del mundo. Y ninguno me ha garantizado el tiempo que iba a hacer mañana en Sevilla. Hay una especie de crítica contra el experto. Bueno, lo único que falta es que entonces llamar a un experto. ¿Cómo alguien puede decir lo que va a pasar en el mundo dentro de 300 años? No lo sé. Es decir, no lo sé. Si empezamos a quitar puntos de referencia, bueno, pues es muy grave. I quins són els nostres punts de referència? La ciutadana X, qualsevol de nosaltres, ens belluguem per les xarxes com si fos un camp obert i infinit on podem triar qualsevol direcció? O més aviat ens movem en un espai delimitat, una mena de bombolla on ens sentim bé? Al costat hi ha altres bombolles, altres referències, i podem accedir? Qui o què marca les fronteres? La gent es pensa, encara avui, diu, és que jo a Facebook miro el que vull. Això és mentida. Tu a Facebook mires el que Facebook vol que mires. I l'algoritme de Facebook determina el que tu mires, no? Algoritme, una paraula amb una càrrega de misteri tecnològic que cada cop s'utilitza més sense que entenguem què és exactament.
Els algoritmes no tenen res a veure amb la màgia. Els algoritmes són simplement eines estadístiques, eines matemàtiques que bàsicament descobreixen patrons i tendeixen a imitar el que fem. Si jo només menjo tomata, com sé que no m'agrada la lletuga, si no l'he menjada mai? I, per tant, l'algoritme el que fa és tancar el focus, tancar el focus, tancar el focus. Aquí n'hi ha el gran perill ara mateix. Cadascú de nosaltres té una manera de formular les cerques. La manera com formules la pregunta conté la resposta que estàs buscant. Facebook té un model de negoci que consisteix en dir, imaginem, a mi m'agrada, posem per cas, el billar. Facebook sap que jo tinc 35 amics que els agrada el billar. Facebook me bombardeja a mi amb informació de billar perquè cada vegada que jo la rebote són 35 oportunitats de negoci. Què fa? Fa servir un algoritme que té al cap tot el que jo he vist els últims anys, tot el material que hi té a disposició, tot el no sé què, i que aquest algoritme molt refinat sap quina cosa jo clicaré com un boig. I això, en temps real, a una velocitat extraordinària, m'ho envia i jo ho reboto. Un moment. Hem sentit unes paraules que podem anotar. Amics, negoci, clicar com un boig i rebotar, és a dir, compartir. Comencem per aquí, per compartir i per rebre informació. Què rebotem? Què ens arriba? Ens arriba la informació que nosaltres ja serem més receptius a rebre. Mira d'imaginar-te que juguem al billar. Nosaltres dividim la informació entre la que difereix del nostre punt de vista i la que el confirma. I la que dissenteix reforçarà la nostra opinió, perquè la majoria de les vegades considerem que és una prova que tenim raó, que algú ens vol ocultar la veritat. I a l'altre costat tenim la informació que és consistent amb el nostre sistema i les nostres creences. Una prova contundent. El Wall Street Journal demostra com una mateixa cerca dona resultats diferents segons l'orientació política de l'usuari. Entonces está produciendo una burbuja, un aislamiento que impide toda posibilidad de crítica y que da una consistencia muy parecida a la realidad. Més que d'una bombolla, m'estimo més parlar d'una cambra de ressonància, perquè realment és l'espai on la informació que prefereixes ressona i dona forma a una narrativa de suport amb els teus amics. Amics, un altre terme que havíem anotat. Amics digitals dins d'una bombolla o d'una cambra de ressonància. Les metàfores poden canviar, però la conclusió és que l'univers en què ens movem per les xarxes és més limitat i tancat del que ens podem imaginar. Al seu interior tot ressona i tot es mou amb molta velocitat. Clicaré com un boig, havíem anotat també. Tot es fa ràpid, molt ràpid. Rebre i compartir. Rebre i compartir. Mis alumnos entran en el móvil entre 250 y 300 veces al día. Es una patología porque significa que yo necesito estar recibiendo estímulos muy puntuales, muy cortitos, muy puntuales, continuamente. Y necesito, y por eso es hiperactividad, necesito contestar. ¿Qué es lo que pasa cuando contestas sin pensar? Pues que la gente mete mucho la pata. És la cultura de la instantaneïtat, de la immediatesa. És a dir, ara ja no és tan important el què com el quan. I, per tant, a les xarxes el que dona primer dona dues vegades, no? I tant és que al final allò després s'hagi d'acabar desmentint. I així és com els mateixos professionals de la informació cauen en paranys. Un trist exemple reuneix totes les característiques. M'acaben de trucar per dir-me que la Muriel Casals ens ha deixat. Catalunya té un deute amb ella. En els minuts que segueixen, nombrosos usuaris s'adrecen al 324. És cert que na Muriel Casals ens ha deixat? El 324.cat respon: No en tenim cap confirmació oficial. Esperem per respecte a la família i desitgem que se'n surti. 3 minuts després, un diari digital fa un tuit anunciant la mort. Altres mitjans repeteixen la notícia mentre els usuaris s'adrecen novament al 324. A què espera informar el 324 de la mort de Muriel Casals? Que no hi ha ningú de guàrdia aquesta nit? Estic flipant.
Perdoneu, però seguiu esperant? Twitter ja em va ple. Per confiança, necessito la vostra confirmació. Sí, ho sabem, però esperarem el que faci falta encara que no siguem els primers. Encara no ho tenim confirmat. El president de l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural difonen la notícia de la mort de Muriel Casals. El 324, finalment, també ho anuncia. Hola, bona nit. L'expresidenta d'Òmnium Cultural i diputada de Junts pel Sí, Muriel Casals, ha mort a l'Hospital Clínic de Barcelona als 70 anys. Uns minuts després, el diputat Jordi Turull ho desmenteix i aviat arriba la rectificació del 324. Hola, bona nit. Malgrat que gent de l'entorn a Muriel Casals ha anunciat la seva mort, la informació no està confirmada ni per la família ni per l'hospital. Tampoc no han confirmat el grup parlamentari de Junts pel Sí, del qual n'és diputada. Alhora, un munt de rectificacions i una allau de crítiques contra els mitjans. El 324.cat tuiteja en resposta a un usuari. Ho hem publicat quan hem tingut confirmació de l'entorn. Ha estat un error no esperar el comunicat oficial. Disculpa. Algú escriu. Visca la immediatesa. Mori el periodisme. Però quin havia estat el punt de partida d'aquesta desinformació? Com es va escampar un fet que no es corresponia amb la realitat? Un dels detonants hauria estat la publicació de la suposada notícia en un perfil fals a Facebook del president de la Generalitat. Estem parlant de perfils falsos que pretendrien suplantar la identitat per tal de crear corrents d'opinió falsos i fraudulents al voltant d'aquesta persona o d'aquesta institució, o alhora aconseguir audiència a partir de suplantar la identitat d'un líder o d'un personatge públic de primer ordre. Si aquell perfil fals estava vinculat a algun interès econòmic, segur que aquella nit va guanyar diners. Va fer negoci. Oportunitats de negoci és un altre dels termes que havíem anotat. I és que a les xarxes, malgrat les aparences, res no és gratuït. I els primers de fer-hi negoci són precisament plataformes com Twitter, Google i, sobretot, Facebook. Aquestes empreses i els seus caps tenen o no tenen responsabilitat del que corre per les xarxes? Mark Zuckerberg, quan va començar a rebre crítiques perquè la seva plataforma era de les que més contribuïen a la difusió d'informacions falses, se'n va voler rentar les mans, i el que va insistir és en el caràcter de plataforma tecnològica i no pas de mitjà de comunicació. He parlat amb Facebook fa poc i crec que ells accepten, almenys Facebook segur, que no només són una plataforma tecnològica. Ells no es veuen a si mateixos com a editors i, sincerament, probablement nosaltres tampoc volem que ho siguin. Crec que la idea d'ells prenent decisions editorials és també inquietant. I això té la seva importància perquè cada vegada hi ha més gent que s'informa exclusivament amb les xarxes socials. El mundo de las redes está creando una especie de, entre comillas, realidad paralela. Entonces ya la gente empieza, no me interesa lo que pasa en la realidad, me interesa lo que pasa en las redes. Yo creo que ese es un problema de disminución de la inteligencia social realmente grave. Sovint el món de les xarxes té el seu propi criteri. El 12 de maig, per exemple, els informatius van començar amb una trobada Puigdemont-Rajoy al Saló de l'Automòbil, però la notícia que generava més interaccions a Facebook era aquesta. Desallotjats de casa seva perquè els ocupes els denuncien per haver canviat el pack. En l'univers de les notícies sensacionalistes, de les notícies falses, tot obeeix a dos interessos essencials, l'econòmic i l'ideològic. Podem evitar caure en els paranys que es fan des de les xarxes? Per què s'aconsegueix un retorn econòmic de la difusió d'aquestes informacions falses? Doncs s'aconsegueix perquè molta de la publicitat que circula a les xarxes, que tenim a internet, es paga en funció dels clics que s'obtenen. El principal fabricant de mentides del procés electoral americà estava a Macedònia. Dos joves en un poble de Macedònia van detectar que existia un mercat, i la paraula mercat és important.
un mercat de gent als Estats Units que no es creia als mitjans tradicionals i que es volia creure tota una sèrie d'idees respecte a Donald Trump. Sense cap vergonya, van decidir inventar-se aquestes idees, crear una sèrie de webs que, sota un format periodístic, difonien notícies falses. Per exemple, que el papa francès donava suport a Donald Trump. Una notícia estrella que va aconseguir milions de visites. El desmentiment, en canvi, només uns quants milers. Pels joves de Macedònia, l'objectiu s'havia aconseguit. Sabien que aquest tipus de notícies, a través de Facebook, sobretot a través del gran altaveu que era Facebook, el que feien era donar clics a les seues webs i cada clic es convertia en diners. Són, diguem-ne, mercenaris de les informacions falses que tant els dona el servei d'aquí com tal de que donin un rendiment econòmic. El resultat final és que poden acabar incidint i d'una manera a vegades fins i tot determinant en l'opinió pública i per tant poden acabar decantant la balança cap a un o cap a l'altre fins i tot sense proposar-s'ho. Hi ha molts mercenaris del clic i per uns quants, en aquesta batalla del clic, no només està permès enganyar la ciutadania amb informacions falses o sensacionalistes, sinó també enganyar l'administració i estafar amb diners públics, amb diners de tots. Per exemple, amb les subvencions de la Generalitat a les publicacions digitals en català. Quan arribem a la Secretaria de Comunicació del Govern aquesta legislatura, el que constatem és que hi ha unes variacions de tràfic amb alguns mitjans de comunicació digitals en català que no són normals. Hi ha uns creixements, uns pics de creixement en alguns dies concrets, alguns temps de lectura disparats o, al contrari, o molt curts de segons, i els segons vol dir que entren a veure un contingut que no li interessa, la taxa de rebot que en denominem. Per tant, amb aquesta observació d'aquestes xifres, d'aquestes oscil·lacions, hem pogut intuir que hi havia un cert marge de frau. El mecanisme del frau és molt senzill. La Generalitat pagava per visites. Així doncs, només calia comprar visites falses per rebre més diners de la Generalitat. I comprar visites és cosa de 2 clics. Fins al 2016 se subvencionava cada usuari únic, cada visitant que tenia una publicació, un diari, un mitjà electrònic, amb 10 cèntims l'usuari únic. Això, aquest any 2017, decaurà fins a 1 cèntim. Hem baixat de 10 cèntims a 1 cèntim. Perquè què passava? Si ho fonamentàvem tot amb l'audiència, clar, retorn de la inversió. Els qui podien tenir la temptació de cometre pràctiques fraudulentes deien que em costa al mercat negre, entre cometes, un usuari únic 5 cèntims. A quan me'l paga la Generalitat? A 10 cèntims. Guanyo 5 cèntims per usuari únic. I així podien aconseguir, multiplicat per milers de visites artificials, molts milers d'euros de diner públic que no eren visites reals i que no eren artificials. A part de la compra de visites artificials, la notícia sensacionalista és un camí segur per atraure clics. Per tant, doncs, un camí que pot servir per perfeccionar el frau. Que una informació faci fortuna no té res a veure amb el seu substrat de credibilitat i jo fins i tot m'atreviria a dir que gairebé són coses inversament proporcionals. És a dir, que quan menys factualitat, quan menys creïble sigui una informació, lògicament serà més sorprenent, serà més impactant, ens cridarà més l'atenció. Una mare crema la seva filla de 2 anys al forn de casa. Un home decapita una nena en presència de la mare a Taiwan. Aquests titulars, efectivament, criden l'atenció. Són un ham per un clic. I això de vegades s'aprofitava per una segona etapa del frau. Unes pàgines molt visitades, especialitzades en notícies sensacionalistes o en continguts poc ètics, cedien, per via de contracte, la seva audiència a una altra capçalera principal, a la qual s'auditaven els continguts i era la que rebia la subvenció pública. És el que se'n diu suma d'audiències. Què fem per tallar-ho i per evitar-ho? Doncs obligar a que qui vulgui cedir l'audiència al diari matriu o al diari principal hagi d'estar dins de la mateixa empresa, dins de la mateixa societat. Per tant, què hem fet? Treure pes als ajuts, a les subvencions a l'audiència i donar-lo a aquells que contracten treballadors, que contracten periodistes. Quan del que es tracta és de cuinar notícies falses amb un interès ideològic, la combinació d'ingredients i l'aparença es fa més delicada. Al restaurant de la postveritat funciona que unes postres tinguin aparença de macarrons. Per influenciar comportaments socials, per manipular l'opinió, tot ha de semblar també natural i creïble.
Fa uns 2 mesos vaig veure un titular per tot arreu que deia que Donald Trump, en una entrevista a la BBC, havia condemnat el Comitè Paralímpic Internacional per haver prohibit la participació de Rússia als Jocs Paralímpics. Va aparèixer repetidament aquí i allà, fins que es va convertir en el primer titular d'una de les grans agències de premsa. Quan arribes a aquest estadi, ja saps que això no demanarà cap verificació de dades. Donald Trump va defensar els paralímpics russos. Trump, els que no permeten que els russos vagin als paralímpics són uns cretins. Donald Trump no va ser entrevistat mai per la BBC i mai no va dir res sobre aquest tema. Però encaixava molt bé en la narrativa utilitzada pels mitjans d'estat russos. Primer, Donald Trump és un amic i segon, Rússia és tractada injustament per diverses autoritats esportives. Per tant, si encaixa en la narrativa, si és creïble, tothom ho recull. Quan hi ha processos electorals en marxa, l'activitat a les cuines de les notícies falses s'accelera. Els interessos són múltiples i molts miren cap a Moscou. Pensen que en aquest entorn poden utilitzar tècniques que ja havien desenvolupat en l'època soviètica, com embrutar la reputació d'algú, com destruir l'espai pel debat públic, i les fan servir. Les eleccions franceses no s'han escapat de la por als efectes dels rumors i les notícies falses. L'equip de Macron ha tingut una cèl·lula dedicada exclusivament a detectar qualsevol pseudoinformació perjudicial per al candidat, sobretot si provenia de Rússia. Ens acusen de donar suport amb tots els mitjans a Le Pen i que fem tot el possible per denigrar Macron. Hem demanat una entrevista a Macron moltes vegades. Intentem conversar amb ell repetidament. Les acusacions que hem publicat articles sobre el seu viatge a Líbia pagat en diners públics i sobre la seva presumpta orientació sexual no els hem publicat a la nostra pàgina web. És una mentida descarada. Sputnik sí que publicava insinuacions d'un diputat francès pròxim al Kremlin sobre l'homosexualitat de Macron. Sputnik és una mena de gran agència de notícies, una gran estructura que depèn del poder rus i difon informació en 31 llengües. Quan es parla de les intoxicacions procedents de Rússia, sempre apareix Sputnik i la cadena de televisió RT, o directament el servei d'intel·ligència. La línia del govern sempre ha estat: nosaltres no hi tenim res a veure com a govern. Es tracta de hackers pro-Kremlin o potser patriòtics. Es tracta de gent escandalitzada per activitats d'uns quants dirigents de l'oposició, però no és un tema nostre. I establir la connexió, provar-la, és molt, molt difícil. Moltes vegades he vist. És una cosa dels russos, aquesta laboriosa tàctica d'inundar el món amb desinformació. Però, per descomptat, no és un fenomen rus. França, pocs dies abans de l'elecció presidencial, va descobrir el mecanisme d'expansió d'una notícia falsa amb un clar objectiu polític. En el debat Macron-Le Pen, un moment revelador. J'espère qu'on n'apprendra pas que vous avez un compte offshore aux Bahamas ou je sais pas, j'en sais rien. Non, Madame Le Pen, parce que ça, c'est de la diffamation. Non, j'ai dit j'espère. Des de feia una estona, a les xarxes circulava una suposada notícia. Macron tenia un compte bancari en un paradís fiscal. Això equivalia a acusar-lo d'evasió fiscal. El rumor havia sortit cap a les 7 de la tarda d'un perfil anònim amb bandera de Letònia en un fòrum domiciliat als Estats Units, conegut per aplegar gent d'extrema dreta i seguidors de Trump. Des d'allà, va ser difós a Twitter per diversos perfils americans amb milers de seguidors fins a arribar a plataformes i fòrums partidaris del Front Nacional. El primer tuit en francès es detecta, segons els que han rastrejat les xarxes, a les 9 del vespre, hora del començament del debat. Diversos usuaris de Twitter i mitjans de comunicació no van trigar gaire a posar en evidència que els documents difosos eren una falsificació força barroera. La firma de Macron era falsa, no tenia res a veure amb la de veritat. El seu equip va trobar que era molta casualitat que Le Pen, que no tenia cap mòbil al plató, s'encarregués d'abocar el mateix tema amb aquella insinuació. Macron va presentar una denúncia per falsedat.
Ja hem vist que el detector de mentides tradicional no funcionaria ni amb Le Pen, ni amb Putin, ni amb altres polítics. Quina mena de polígraf detectaria la mentida en la llau d'informacions que circulen per les xarxes, vinguin o no vinguin de polítics? L'eina en si existeix i ja té una petita història i té també un nom. Fact-checking, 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 fact-checking. Fact-checking. Verificació de dades. La verificació de dades és, sovint, una secció o un suplement als mitjans de comunicació. Febrer del 2017, a prop de París. Reunió de treball inèdita. Representants de més de 20 mitjans de comunicació francesos preparen una mena de detector de mentides col·lectiu. Aquest aspecte de col·laboració de diferents mitjans és el que és més nou. Es tracta d'unir esforços contra les notícies falses, les mitges veritats i les intoxicacions informatives. L'eina de verificació de dades col·lectiva que ha nascut en aproximar-se a les eleccions presidencials es diu Crosscheck. La coordinació la porta la plataforma First Draft, amb experiència als Estats Units i que aplega molts mitjans europeus amb col·laboració de Google i Facebook. Al Centre Europeu de Periodisme estem donant molt de suport a la First Draft Coalition, que té l'objectiu de que a tota Europa n'hi hagi un fact-check o diversos models de fact-check, però coordinats, que puguen en un moment determinat donar resposta a les grans preguntes que els ciutadans poden fer-se sobre la credibilitat de diverses notícies. Crosscheck i altres pàgines de verificació de dades a França han tingut feina aquests dies. Macron ha estat, com hem vist, objectiu d'un munt de rumors i falsedats. Emmanuel Macron portava una orellera durant el debat del 3 de maig? Fals. El rumor el van escampar webs pròximes al Front Nacional. $5.000 per demostrar que Macron és gai. Un web americà pròxim a Trump, que acostuma a fer notícies falses, fa la proposta. Macron suprimeix les ajudes familiars, un nou engany. Als Estats Units, els equips de verificació de dades amb Donald Trump tenen més feina, però també més seguidors. El día después de sus discursos, siempre el fact-check es uno de los artículos más populares por sitio porque la gente quiere saber, ¿está diciendo la verdad o está diciendo chistes a nosotros? El Washington Post fa la prova del Pinotxo. Una afirmació de Trump al Congrés, per exemple, mereix 4 Pinotxos. A la Rússia de Putin, la tasca no és tan senzilla. Una pàgina de verificació de dades mereix una credibilitat particular. Té un nom que, traduït, pot semblar curiós. Treure els fideus de les orelles. Bé, és una expressió molt típica russa. Posar fideus a les orelles d'algú vol dir mentir, enganyar. Per tant, podríem dir que jo estic traient aquests fideus de les orelles dels meus compatriotes. Vaig començar el 2015, quan em vaig adonar del fet que molts dels titulars que veia als mitjans russos eren d'una intensa desinformació, amb importants continguts que s'havien omès o simplement inventat. I no crec que hi hagi cap projecte de fact-checking als mitjans russos. El fact-checking cada cop s'escampa més. La cadena pública alemanya ZDF, per exemple, l'estrenarà abans de les eleccions al setembre. Però el nostre país no acaba d'arrencar. Per què? S'ha popularitzat el que podríem anomenar periodisme de declaracions, que és un periodisme econòmic, és fàcil, és a dir, no requereix grans esforços en confirmar informacions, en verificar dades, en contrastar, sinó que sembla que simplement donant la paraula a una determinada opinió i donant la paraula també a l'opinió oposada, aquest tipus de periodisme ja ha complert la seva funció i a més dona una imatge, una impressió de neutralitat absoluta, perquè aquí s'escolta tothom i després ja serà el lector qui arribarà a treure les seves pròpies conclusions. De tota manera, l'existència d'aquestes eines de verificació potser també és símptoma que alguna cosa s'ha fet malament als mitjans. Verificar les dades, comprovar els fets, no hauria de formar part d'una manera natural i òbvia de la feina del periodista abans de fer pública qualsevol informació? S'hem trobat que els últims anys hi ha hagut situacions molt dures
en les quals els mitjans tradicionals no han fet el seu paper. El periodisme no és perfecte. Cometem errors, és veritat. I no sempre tenim totes les evidències. De vegades som culpables de falta de comprensió, o fins i tot d'algun biaix. Ho reconec. Però ens esforcem a explicar la veritat, a fer les coses bé, i rendim comptes. Mostrem i expliquem les nostres proves, i si a algú no li agraden, es pot queixar. Jo crec que és un dels moviments més interessants que està passant, no? Que els propis mitjans fem autocrítica de tot allò que hem fet malament i intentem crear instruments que retornen la confiança dels lectors cap als mitjans. El que és una mica trist quan fem fact-checking, com és el meu cas des de fa molt temps, és quan un s'adona que, tot i fer-ne, tot i introduir aquest tipus de nou periodisme, aquest no ha tingut mai efecte sobre les mentides polítiques o sobre els rumors a internet. Alerta amb les informacions falses. Podria semblar una pàgina de verificació de dades, però és el presumpte fact-checking de Marine Le Pen. Amb aparença de credibilitat, perverteix un exercici periodístic i el converteix en una eina més de comunicació política. No és l'única que ho fa. Resultat, les eines eficaces al 100% per detectar i parar les notícies falses i les manipulacions encara no s'han trobat. Una pregunta que tots ens podem fer. Com consumim la informació? Tenim alguna responsabilitat que cal afegir a la dels que maneguen les plataformes? L'esforç ha de ser col·lectiu? Els entesos, i també el sentit comú, aconsellen una primera mesura individual. Pensar abans d'actuar i abans de clicar, un moment de pausa. Las cosas pasan tan rápidamente, tenemos tanta información, nos piden que estemos decidiendo cosas continuamente. Y es que creo que tenemos la necesidad de poder decir, espera un minuto, que voy a pensarlo. Amb la informació, avui dia és realment important prendre'ns el temps, 2 segons, de preguntar-nos què estic a punt de fer. Jo penso que, més enllà de l'educació, el públic ha de ser conscient que ells mateixos s'han convertit en un mitjà. I quan comparteixen informacions a internet, no són periodistes, però sí que són un mitjà. Em costa molt veure el ciutadà com a víctima de tot aquest entramat de falses veritats i d'informacions no contrastades i de manca de rigor. Jo crec que, si volem, tenim la capacitat per acabar sabent què és el que està succeint. El que passa que això requereix un esforç. Nosotros podemos decir, este es noticias, o este es análisis, o este es opinión. Pero tú tienes que leer qué es opinión o análisis o noticias y saber la diferencia. Al restaurant de la postveritat, el client sap que li espera un parany i que el que semblen patates fregides poden resultar trossos de pinya. La sorpresa forma part del joc pactat de la mentida. A escala política, les mentides de la postveritat no tenen res d'inocu, no s'hi valen les sorpreses. El ciutadà ha de tenir eines per poder consumir informació amb coneixement de causa. Avui la informació es consumeix desempaquetada, sense capçalera. A tu t'arriba una notícia. I si te fixes en quina és la capçalera i tu personalment tens alguna idea d'aquesta capçalera, si t'és creïble o no t'és creïble, val. Però és que la majoria de notícies te poden arribar fins i tot sense saber d'on. Mire, cuando alguien le diga algo y exprese su opinión, hágale una pregunta. ¿Y usted cómo lo sabe? Se acabó. Y espere la respuesta. Y si alguien le da su opinión y no es capaz de explicarle por qué lo sabe, o dice porque lo he visto en las redes, o porque me lo ha dicho un amigo, o porque lo he pensado yo por mi cuenta, no. Entonces, no le haga caso. El problema plantejat sobre informacions falses, manipulacions i atacs a la premsa és prou greu perquè el Washington Post, des de fa uns mesos, escrigui sota la capçalera una frase que adverteix del perill. La democràcia mor en la foscor. Algunos dicen que es un poco grave o muy serio, pero a nosotros, a mí, yo pienso que es perfecto, porque eso explique por qué hacemos nuestro trabajo. Porque si no hacemos, entonces la democracia va a morir. Jefferson dijo,
antes de escribir la declaración, o al mismo tiempo, que si tengo que decidir entre una prensa libre y un gobierno sin prensa, yo quiero mi prensa libre, porque es más importante que tenemos gente que está investigando, explicando la verdad. Però ara en som conscients. Tothom entén la veritat a la seva manera. Per tant, és difícil de trobar. El New York Times insisteix. La campanya simplement diu: és un món ple de soroll. The truth is, locker room talk is harmless. The truth is, we need to put the safety of the American people. The truth is, we need a full investigation of any ties to Russia. Però el que la campanya està dient és: som en un moment en què és molt difícil determinar què és veritat. Nosaltres et podem ajudar a tu, lector. Et podem ajudar a tu, usuari, a decidir què és veritat. Per tant, no penso que sigui un missatge de victimisme. És un missatge fort sobre el poder del periodisme. Podem esperar que això no sigui només una etapa de canvi profund que segueix a la revolució de la informació per retornar a un punt més racional. En tot cas, jo ho vull. Una de les lliçons, espero, del 2016, tant per als polítics com per als mitjans, és que ens hem de prendre el públic seriosament, respectar-lo, escoltar-lo i treballar amb ell per trobar solucions reals als nostres problemes. No estamos disueltos en una especie de masa gigantesca, sino que tenemos nuestro protagonismo como nodos dentro de una red. Bueno, incluso en este mundo tan complicado podíamos darnos cuenta de nuestra responsabilidad. Crec que fins que no prenguem consciència que també tenim un nivell de responsabilitat en allò que redifonem, malgrat que no en siguem autors, serà molt difícil controlar fenòmens com aquest de la postveritat. Qui és responsable de considerar la ciutadania una eina per fer negoci? Qui tracta la ciutadania com a mercaderia instrumentalitzable políticament? De quina manera la ciutadania pot defensar que té veu pròpia i múltiple?